Els productes que consumim passen per diversos llocs d'arreu del món fins a arribar a nosaltres i sovint desconeixem en quines condicions es produeixen. Què hi ha al darrere d'aquestes compres? A la indústria de l'electrònica, per exemple, hi trobem treball infantil a les mines, manca de salut i seguretat laboral, repressió sindical i greus impactes mediambientals. Algunes administracions ja han començat a demanar responsabilitats a través de clàusules socials i ambientals. Per exemple, algunes d'elles han aconseguit saber d'on venen els productes que consumim i millorar les condicions laborals de les persones a les regions productores gràcies a l'aliança amb Electronics Watch. Així, a Tailàndia, més de 10.000 treballadors i treballadores migrants de Myanmar han aconseguit una compensació pels costos excessius de contractació. A la Xina, s'han erradicat les pràctiques forçoses d'estudiants a fàbriques. I a Txèquia, s'ha aconseguit una planificació regular dels torns i un augment del sou a treballadores migrants per ETT. Les compres de l'administració representen un 20% del PIB a Espanya. Totes les administracions, petites o grans, poden impulsar millores socials i mediambientals arreu del món a través de les seves compres. Sigues part del canvi. Deixem d'exportar problemes. Contractem amb justícia global.